Dibuixa, còpia i distribueix. Fem una proposta educativa en la que els infants doncs, arriben al MACBA i han de visitar l'exposició de la col·lecció permanent del MACBA, però ho fan mitjançant la proposta de fer un fanzine. El més peculiar de la proposta és l'aproximament o la visita de la col·lecció a través del dibuix com a eina. S'acaba generant un relat col·lectiu i una intervenció de la resta d'infants dins de la proposta d'un. Aquesta activitat és molt i molt activa. Trobem que és molt interessant que els infants, des del primer moment que entren al museu, ja estan endinsats en aquesta participació i en aquesta acció. Els infants, quan venen aquí al museu, el que intentem fer nosaltres amb ells és crear un vincle que no sigui jeràrquic, que sigui bastant horitzontal, des d'on ells mateixos poden ser inclús els docents. Van fent un recorregut per les sales i es van vinculant de diverses formes amb unes propostes que nosaltres activem, es van vinculant amb les obres i van creant el seu propi relat, que després d'alguna manera també ajunten amb els relats de les companyes i per crear com un relat col·lectiu, no? A partir d'aquesta fantinoteca.